Avui us presentem el model Adria Twin 600 SP Family. És el model més venut a les temporades 2018 i 2019 i arriba aquest 2020 totalment renovat. Primer de tot, ens arriba amb una nova motorització de Citroën Jumper, en el que ha incrementat la cilindrada, passant a 2.200, i ha incrementat el cavallatge, passant a 140 cavalls. L'interior també arriba totalment renovat, agafant moltes de les innovacions que ja venien en les sèries Plus i Supreme, incorporant-les en aquesta gamma Access. La Twin Access Family és el model familiar per excel·lència. Ha incorporat totes les novetats que ja portaven altres gammes Adria, com per exemple tot el sistema de finestres integrat amb les carcasses, tot el sistema frontal tant de laterals com de cabina amb tancament remis i el sistema de calefacció estacionària i boiler. La calefacció estacionària és la Webasto, és la Evo 4000, i el sistema d'aigua calenta és el sistema de Weil, l'empresa germana de Webasto, que treballa amb gas. Els dos equips estan muntats a la part inferior del vehicle, en els seus baixos, el que permet guanyar molt espai a l'interior i que tot el que seria l'arcó dels seients dels passatgers estigui completament lliure per posar-hi equipatge. La nevera que ha incorporat aquest model és la nevera Tedford, en aquest cas en el seu més gran tamany, és la nevera de 150 litres amb un ampli congelador. Aquestes neveres Tedford incorporen també aquest any un sistema de baixes revolucions per mode nocturn, és a dir, per no sentir el soroll del compressor a la nit podem utilitzar aquest sistema. Les lliteres, en el cas d'Adria, utilitzen un sistema abatible que ens permet estirar el llit de tal manera que puguem tenir una sola llitera o puguem convertir-ho en dos llits a dalt. Per tant, el vehicle passa a ser un vehicle de 4 places. En el bany s'ha incorporat aquest any tot el sistema dels panellats que ja van amb un acabat tipus HPL molt resistent a l'aigua perquè no hi hagi cap tipus d'humitat ni filtració, i al mateix temps ja tenim cortines que ens permeten tancar tot el sistema de bany amb el plat de dutxa. Adria ha dissenyat els models familiars pensant molt en l'habitabilitat en la zona de llit. Això fa que el maleter tingui menys capacitat que altres vehicles dissenyats per 2 persones i no per 4. Per millorar aquesta possibilitat, el que ens permet sempre és pujar el somier de tal manera que a l'hora de viatjar puguem utilitzar l'espai de càrrega de forma oberta i ens permeti arribar a posar fins i tot elements com bicicletes. A nivell tecnològic hi ha 2 millores. D'una banda, el nou sistema Truma, que és un sistema com el monocontrol, però renovat i que ens permet portar el vehicle amb el gas sempre connectat, i un nou filtre de gasos. Aquest filtre de gasos, a més, ja porta recanvis de tal manera que l'usuari pugui fer les neteges i els canvis pertinents als 3-4 anys quan el filtre s'hagi de millorar. També incorpora al vehicle un nou carregador en format booster per millorar les càrregues de la bateria secundària, donat que els nous vehicles eficients, com aquest que porten start-stop i alternador intel·ligent, donaven menys càrrega elèctrica i aquests boosters ens milloren el sistema de càrrega de la bateria secundària addicional amb la que treballa tots els elements del camper. Les Twin Access Family les trobareu a les instal·lacions de Central del Caravaning, tant en color blanc com en color plata, que és una elecció en el que veureu que també porta el paracops pintat. Les 2 opcions estan en estoc i disponibles per entrega. Moltes gràcies.